Vaig triar aquest grau perquè m'he passat tota l'adolescència envoltat de càmeres, gravant centenars de curts, i a banda també perquè tinc una necessitat d'explicar el món, sempre des d'una perspectiva, diguem, destruint els tòpics i des d'una aproximació personal, i este és el segon grau que faig a la Universitat Politècnica de València i novament s'ha transformat, s'ha convertit en una experiència vital. La comunicación audiovisual reúne los lenguajes del cine, la fotografía, la radio, la televisión, la música, en soporte físico o digital para crear productos como películas, información, publicidad y también videojuegos y los mensajes que se difunden a través de redes sociales. Para todo esto, la comunicación audiovisual necesita imaginar y producir estos productos y también utilizar la tecnología para difundirlos. Jo soc presentadora de televisió i de ràdio i estudiar al campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València m'ha permès fer el que realment sempre he volgut ser, comunicadora. I tinc una visió global 360 graus de com contar històries, que és el que més m'agrada del món.